Cada any, les fonts ufanes, que hi varen tornar a brollar, duen al torrent de Sant Miquel prop de 15 milions de metres cúbics d'aigua. Ara, un projecte de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya pretén aprofitar part d'aquest cabal per abastir l'aqüífer de Crestaig. D'aquesta manera, se solucionarien els problemes d'abastiment a la zona de Sa Pobla i Alcúdia. De moment, la Conselleria de Medi Ambient estudia la viabilitat del pla. És un dels fenòmens naturals més espectaculars de Mallorca. Però les fonts ufanes, que enguany ja han brollat 10 vegades, podrien ser qualque cosa més. Se trata es de incrementar un poco la regulación de los aportes de los manantiales de las fuentes de las ufanes, inyectando una parte de ellos en el acuífero de Crestaig para evitar que se pierdan en su totalidad al mar. Des de l'Institut Geològic i Miner d'Espanya asseguren que d'aquesta manera se solucionarien els problemes d'abastiment de Sa Pobla, un municipi que ja fa anys que pateix contaminació per nitrats en l'aigua que surt de les aixetes. També es donaria servei a la zona d'Alcúdia, que durant l'estiu multiplica la seva població amb l'arribada de turistes. Això sí, el projecte no afectaria la fesomia de les fonts. Las ufanes de Gabelí drenan unos caudales bastante elevados en muy poco tiempo. Entonces esos caudales son prácticamente inmanejables, son demasiado elevados como para poderlos aprovechar en su totalidad. Estamos hablando de que en la situación más optimista, más allá de un 20% no se podrá dedicar a esta operación de recarga. A més, la captació es faria fora dels límits de la finca de Gabelí Petit, on brollen les ufanes, per respectar-ne l'entorn. D'aquí a 2 mesos, la conselleria decidirà si finalment accepta el projecte. I si parlem d'aqüífers, aquesta és la situació de les reserves hídriques de Mallorca comparades amb les dades de fa un any. Les fonts ufanes es troben al límit del seu cabal, gairebé un 80% més que el setembre de 2008, una situació que repeteix altres punts de l'illa. Destacam els casos de Manacor, on les unitats hidrogeològiques es troben al 80%, o s'estremera, que ha passat del 62% de fa un any al 86% actual. En conjunt, de Mallorca, les reserves se situen al voltant del 60%, 20 punts més que fa 12 mesos.